Les universitats valencianes, avui en concret la Jaume I, estem francament preocupats per la desaparició de, de l'antiga radiotelevisió valenciana i ha suposat, pel que ha suposat el tancament unilateral i abusiu de la nostra ràdio i televisió pública per part del govern de la Generalitat. Els vots en les urnes no es poden utilitzar per agredir a la ciutadania ni a la llengua, a la llengua dels valencians, ni als treballadors i als professionals de la comunicació, més encara quan aquest tancament no figurava en cap programa electoral i, per suposat, tampoc en el del Partit Popular. En concret, per als objectius de les universitats, a nosaltres, el tancament de Ràdio Televisió Valenciana ha suposat un autèntic desastre, un autèntic d'alta baix, tant des del punt de vista social i cívic com des del punt de vista professional. Per no parlar del punt de vista lingüístic, que avui és el tema que ens uneix així. La idea d'aquesta roda de jornades per les universitats valencianes és conscienciar, si cap més encara, a tots els nostres estudiants, professors, públic en general, de la necessitat d'una nova televisió pública, d'una refundació de l'antiga televisió, una nova televisió pública en la nostra llengua que ens permeta viure en normalitat. Els nostres estudiants de periodisme, de comunicació audiovisual, de traducció i interpretació, de publicitat i relacions públiques, així sí presents, i d'altres estudiants es veuen obligats, a hores d'ara, a emigrar a Madrid, heu dit abans Rodolf, amb les companyies de teatre, o a Barcelona, o directament a Londres, a Berlín o a Los Ángeles, buscant el desenvolupament professional i la manera de guanyar-se la vida que la comunitat valenciana no els està oferint. La societat no troba en el comandament a distància una cadena pública que parli en valencià i que els oferisca la informació de proximitat que altres cadenes no poden ni volen oferir. La idea d'aquesta taula rodona és especialment tractar el tema del valencià, el nostre català, el nostre català, cosa que jo crec que en Canal 9 no s'ha dit, no, no sha dit en tants anys, no? com a llengua pròpia del futur servei públic de radiotelevisió. Però alhora, vincular també la qüestió lingüística, i jo crec que aquesta és la idea, o la, la idea que hem tingut entre els que estem aquí assentats, amb les professions que envolten els mitjans públics de ràdio i de televisió. La universitat, com vos dia abans, està molt preocupada per la pervivència de la llengua, per poder viure en valencià en el treball, a casa, veient la televisió, escoltant la ràdio, però també ho estem pels alumnes i els futurs professionals que estem formant, que ara mateix es veuen abocats a emigrar si volen aconseguir feina en el sector dels mitjans de comunicació, escrits i audiovisuals. És a dir, invertim diners públics en vora dues dotzenes de graus i màsters relacionats amb aquests camps en la comunitat valenciana que després revertixen en altres territoris i països que acullen els nostres graduats amb els braços oberts. La falta d'estratègia política i de visió del que ha de ser un país normal no ens pot deixar indiferents. Per això hem convidat a quatre professionals que ens comentaran com veuen ells el paper de l'Alencià en el futur servei públic de ràdio i televisió i la vinculació que té l'ús de la llengua pròpia, abans hi ha hagut una pregunta en aquest sentit, amb les professions i les titulacions universitàries que oferim nosaltres. Jo he preparat quatre minibiografies, quatre minibionotes, com diuen eh, ara, eh, i si els companys de taula, si m'equivoque o m'enganya, eh, em corregiu eh, i, i, i em diu que no és així, o que no heu fet això, com passa en les millors entrevistes en televisió, eh, que sempre passa això. Bé, eh, començant per la meva esquerra, Ricard Macián, és llicenciat en Geografia i Història per la Universitat de València, titulat en Imatge i so per l'ISER, i -E diplomat en guió per la EICTV de Cuba i l'Escola de Guionistes García Berlanga no sé si dir, almenys per a mi, és especialment conegut com a director de cinema documental, sobretot en concret de dues obres audiovisuals que han sigut acollides amb admiració per part de públic i crítica, Tierra sin mal, de 2011, de la qual també és guionista, sobre el tema de les malalties parasitàries i l'aclamada i premiada Los ojos de Ariana, premi de la secció oficial del Festival Internacional de Màlaga que tracta sobre com els treballadors de la Filmoteca Nacional afgana salven l'arxiu fílmic del seu país de l'amenaça a No? És exrealitzador de televisió valenciana, ha estat, també ha treballat com a director de fotografia, té un currículum molt ampli en tot aquest sector, i eh, en concret ha treballat com a director de fotografia d'un curt que, que estimem especialment en la Jaume I i que és Falles del 37' dirigit per el company Òscar Martín. També a la meva esquerra, eh, Josep Lacreu, company de projectes i company d'iniciatives des de fa massa anys, per dir-ho en públic, pot ser? és un reconegut lingüista i lexicògraf valencià. Autèntic renovador de les publicacions lingüístiques valencianes en col·laboració amb la Generalitat Valenciana, l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i l'Editorial Br Bromera. Ha estat professor de la Universitat de València i cap del Servei d'Assessorament Lingüístic i Traducció de la Generalitat Valenciana, on va iniciar els treballs de desenvolupament del programari molt conegut en la, en en totes les universitats valencianes, en aquesta també de traducció anomenat Salt. Des de 2007 és cap de la Unitat de Recursos Tècnico-Lingüístics de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i autor de nombroses publicacions de referència en la universitat i en altres sistemes educatius, primària i secundària, que podríem citar molts d'ells, però entre ells i per al que toca avui el famosíssim manual d'estàndard de oral del valencià. A la meva dreta, sense que això suposi res més que la ubicació física en la taula, a l'extrem, Rafael Contreras, Rafa Contreras, llicenciat a l'Escola Superior d'Art Dramàtic de València, actor i director de doblatge de quasi, quasi, quasi bé, diria jo, quasi 30 anys en, en la professió, no? o, o per ahir, no? Sobretot, entre altres, per al mític Estudi Tabalet d'Alboraya. També actor de teatre... De, de nombroses produccions de teatre independent, de teatre La Bona Persona de Sessuan, de Bertolt Brecht o algun Tirant lo Blanc, entre altres, ha, dir, ha doblat i dirigit nombrosíssimes sèries de televisió, dibuixos animats, documentals i pel·lícules tant al Valencià tanta valència perquè clar, és especialment conegut per ser la veu de, de dobladora de, de Woody Allen eh? i de les, de les pel·lícules de Woody Allen doblades al valencià en fi, totes les que coneixeu des d'Annie de Hall, Manhattan Marits i dones, misteriós assassinat a Manhattan, etc. Va rebre el premi Tirant, al millor actor de doblatge, en el 2001 ja ha participat en els doblatges, tant en castellà com en, com en valencià, de l'últim tango a París, la Dolce Vita, Vencedors i Vençuts. Ha dirigit també nombrosos doblatges, com ara les Tortugues Ninja, Sin Chan, Mike Hammer, Els Borja, Joe Claudi, etc. No? Són tantíssims que és impossible acabar. No? Eh, i, eh, i, I també en castellà, eh? ha, estat, ha format part del doblatge de The Nanny, La Niñera, Stromboli, Tierra de Dios, etc. I en el per últim lloc, a la dreta meua també, i més, més propet a mi, Txelo Miralles, admirada periodista, admirat referent, com la resta de participants, per, als, per, als, per a tots nosaltres, per als nostres estudiants i per a tots nosaltres, periodista i presentadora de Televisió Valenciana el 1989 va presentar el primer informatiu de, de Canal 9 durant les emissions en proves de la cadena. Entre el 89 i el 1997 va ser presentadora del Notícies 9, també conductora d'aquell programa també amb molta repercussió, dossiers, de Canal 9, el 1997, amb l'arribada de Jesús Sánchez Carrascosa, al capdavant de la direcció de Televisió Valenciana, va ser relegada al segon canal de TVB, eh, Notícies nou, canal 9, Canal 9.2 i finalment Punt 2, com sabeu, on va presentar des del 98 el programa Medi Ambient. Activista, lluitadora i defensora de la cadena pública valenciana, va jugar també un paper fonamental, un paper fonamental els últims dies del tinc que escrit tancament, anava a dir atracament, si em permeteu, tancament de Canal 9. Molt bé. Per tant, una vegada presentats els, els quatre membres de la taula, comencem i la idea nostra de la taula és que cadascú parle del paper del valencià directament relacionat amb la professió a la qual d'alguna manera representen o en la qual estan més, eh, més vinculats. Per tant, té la paraula Txelo Miralles i ens parla sobre periodisme, televisió i valencià. Bon dia a tots. Jo no sé, l'altre dia em cridava l'atenció una cosa que, que veig des de si. Sí, l'altre dia un periodista dels més manipuladors que van passar per Radio Televisió Valenciana, un tal Germán Arroyo, que ara està de director d'informatius del canal de televisió Canal 7, dia que estàvem en un temps de periodisme de riesgo, Clar, la primera reacció és de partir-te risa perquè justament ho diu el que no ha de dir. Però jo ara sí, entre alumnes de periodisme, comunicació, interpretació, traducció, vos veig a tots dalt de tot i no sé si és que ens teniu por o que ahir ho veu tot més perfectament o que heu vingut un poc per obligació a escoltar-nos o no sé quina és la, la vostra actitud. A mi m'agradaria sempre aquestes històries començar-les pel revés, que vosaltres ens diguereu què vos interessa escoltar per a que nosaltres des de la nostra experiència poder-vos-ho contar. Però jo suposo que estareu tots molt concentrats encara que estigueu allà al final i hi hagi aquesta distància pel mig. Bé, eh, fe de dia que jo vaig ser la primera presentadora dels informatius de... No, no, no s'enfadeu, és perquè m'agrada més allò d'estar tot així apretats i acollidets, en pla assemblea que s'estila ara. Jo vaig començar el, el 1989 en Televisió Valenciana, vaig ser la primera presentadora d'informatius. Vaig de la sort de passar per allí i em va tocar la loteria. Jo venia del món de les televisions i les ràdios locals. De fet, vaig començar en una emissora de, ràdio, de televisió, no, de ràdio en València, que es deia Ràdio Pusa, que era una emissora clandestina que cada dia emitia des d'un edifici diferent, des d'un lloc diferent, eh, passejant la seva furgoneta amb el seu senyal, perquè no teníem un lloc exacte i, i una ubicació on poder fer ràdio amb normalitat. Érem un poc clandestins. D'ahir vaig passar a Ràdio Oliva, que era la, una emissora local que es va muntar en el meu poble, un estiu, vaig passar per allí, eh, vaig fer un magazín, bueno, fem tot el que podíem fer en una emissora local, després passarem a convertir-se part d'aquests treballadors en una cooperativa i farem la primera ràdio en valencià, la primera ràdio en valencià 24 hores. Érem una cooperativa de 5 o 6 joves de 23 i poquets anys que ho deixarem tot perquè volien dedicar-se a la comunicació i en ningú moment es plantejàrem si ho havíem de fer en valencià o en castellà. Era en valencià, perquè nosaltres teníem un fort sentiment de país i teníem un fort, una forta estima per la nostra llengua, érem valencianoparlants tots, no teníem una educació com la que teniu vosaltres ara, amb el percentatge tan elevat que hi ha d'alfabetització. Nosaltres tots tenim una tradició oral del Valencià, que ens havien passat els nostres pares, les nostres famílies i les inquietuds personals de cadascú de llegir, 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 llegir en valencià. Jo és una cosa que he fet des del primer dia. Sempre he llegit en valencià i he sigut autodidacta en el valencià. Per un altre costat, tampoc no m'agrada enganyar a ningú i com ara tot el món canvia i mareja els seus currículums i tal, a mi em diuen que jo soc periodista, jo em sent periodista. Jo soc llicenciada en Geografia i Història i després vaig fer un màster en periodisme, però jo em considero una periodista. Jo no sé vosaltres què pensareu al respecte, però jo soc periodista. Vaig començar a ser presentadora en la televisió, és una part important de la tasca que es desenvolupa en la televisió, en valencià, en una televisió que acabava de nàixer, que ningú donava un duro per ella, que tot el món estava amb les arpes, la dreta, l'esquerra, tot i que aquella televisió havia nascut pel consens, tot el món estava en les ungles fora a veure què podien arrapar. I jo no era conscient de què estava passant. Jo tenia 23 anys, em vaig posar davant d'una càmera, com ho havia fet tant de temps, i em vaig posar a parlar en valencià. Eh, la sorpresa va vindre després eh, per la gran avalanxa de reaccions que va haver de tot tipus. Així vos he portat una carta com una anècdota perquè vegeu com era l'ambient que es vivia eh, als inicis de la, del naixement de la Televisió Valenciana en quant al València. Aquesta és una carta anònima que m'arriba a mi a la tele. I em pareix que és un bon exemple per a que situeu, perquè el que està passant ara no té res a veure amb el que passava fa només 25 anys. I la carta diu així, com titula, Acheli Miralles, que era jo, i diu, has nascut, has nascut en Oliva? D'allí era un bon amic, fèrem la mili junts, allà per l'any 26. Quatre dies, com, diu, com qui diu, el sol i la lluna, les voltes que van donant i en ton poble parlen com ara, ara com abans. Tu dius vegada, desprada, el que diu i altres, de veritat que no te dona repelús, no ser lo que eres i has segut i pel temps tornaràs a ser? Pesat deu ser el camí que va en contra d'una voluntat. Algú dirà, esta no és la Xeli que jo coneixia, és una altra perquè me l'han canviat signat un televident qualsevol, en C i N, que et desitja un bon Nadal i un feliç any. Aquesta era una carta que arribava de forma anònima a la redacció. En tinc altres molt més agressives, més fortes, d'aquestes amb les lletretes pegadetes en pla amenaça, simplement per parlar en valencià jo no he sentit mai repel·lús per parlar el valencià, ja vos ho he dit. Ha sigut una, un orgull per a mi poder-me haver, poder haver dedicat tota la meva vida professional des del principi eh, en la meva llengua. Jo no sé parlar altra cosa quan he de comunicar sentiments, emocions, que no sé fer-ho si no ho faig en valencià. En castellà em perd pel camí. Això, aquesta carta ve a mostrar un poc aquest ambient de crispació que ja ha comentat un poc Adolf Cirera i les coses han anat canviant, han anat canviant. A poc a poc les coses han canviat. Eh, van començar les llistes, les famoses llistes de Ràdio Televisió Valenciana, en les que, les que es fugia absolutament de tot aquell, totes aquelles paraules que sonaren a català, se'n van a eliminar 500, però el valencià va continuar present en la televisió. Jo, personalment, no dono importància a aquestes 500 paraules que es van retirar perquè la televisió ha arribat als nostres dies, o va arribar el, 13, el 29 de novembre del 2013, però el valencià ha estat present. Eh, ha hagut moltes deficiències en Ràdio Televisió Valenciana, moltíssimes, manipulació, però sobretot corrupció, eh, una falta d'estima per la llengua, fins i tot la llengua ha arribat a corromper-se a través de de contractes eh, especulatius amb l'excusa que això jo ho dono en valencià però el que estic fent és un producte que me la bufa però jo a canvi rebré una bona quantitat de comissions. S'ha vulnerat fins i tot, s'ha violat fins i tot la llengua a, a aquest extrem. Jo he tingut la sort durant aquests temps de, de passar per tots els programes que he fet de comunicar però sobretot per d'estar en medi ambient. Per a mi Medi Ambient és el programa ideal d'una televisió pública, és un programa fet amb poca gent, tenim 10 persones en total, entre càmeres, operadors de càmera, entre operadors de càmera periodistes, productors... Érem 10 persones que cobràvem exclusivament el nostre salari, que fèiem hores extres a Mansalva i que ningú ens pagava. Però ho fèiem per passió, perquè Medi Ambient era un producte televisiu i com a tal pues, tenia la seva part d'espectacle, però darrere hi havia una consciència de país molt gran, hi havia una divisió territorial comarcalista perquè creiem en les comarques, perquè creiem en el país, perquè volíem vertebrar, perquè teníem obertes les nostres orelles a tot allò que fora enriquir la nostra llengua. De fet, ens donaren el Premi el Premi de la Crítica de l'Institut Interuniversitari de Filologia van ser uns despremiats, premiats. Eh, un gran treball junt als lingüistes de la casa en recuperar tot el, tot el vocabulari relacionat amb la fauna, amb la flora, a, amb els ecosistemes. Eh, el, la llengua i el paisatge en el nostre programa anaven, a, anaven agafats de la mà. No s'entenia eh, divulgar les meravelles de la nostra terra física o geogràfica sense acompanyar-ho a això de la nostra meravellosa i fantàstica i rica llengua. En el nostre programa apareixien tots els dialectes i anàvem sempre un gran net per damunt del model estàndard de Ràdio Televisió Valenciana. També sempre procurant, malgrat seguir el model estàndard, el normatiu, les normes de Castelló, eh, sempre optarem per eh, donar-li importància també al valencià oral, perquè pensem, o jo pense, que tot aquell que aparega en aquesta futura radiotelevisió del futur, aquesta refundació d'aquesta televisió, jo tampoc vull que sigui la mateixa televisió, tot el món que aparega en aquesta nova televisió, si per mi fora seria valenciano parlant, i si, eh, perquè, perquè eh, coneixes la llengua perfectament i per tant vas a oferir qualitat perquè la llengua també és el missatge, i per tant, eh, el fet que s'hagi tancat eh, Radio Televisió Valenciana no significa que abandonem, o que abandoneu vosaltres com a estudiants, l'estima per la llengua. I si no la teniu, procureu estudiar-la i procureu acostar-se a ella des de, de l'emoció i des del sentiment d'estar recuperant part del nostre patrimoni. Perquè jo crec que una de les barbaritats més grosses és que ara, quan el valencià ja està més normalitzat, quan hi ha molts més estudiants que saben valencià, quan a les escoles els xiquets s'enduen el valencià a casa, que ja desaparegut el mitjà de referència, el mitjà que normalitzava allò que s'escultudiava a les universitats o a les escoles. Per tant, eh, em pareix criminal, o sigui, em pareix criminal perquè Ràdio Televisió Valenciana va fer el seu paper i espero que continuï fent-lo més endavant. No vaig entrar en corrupteles i manipulacions perquè exemples em porten una llista molt llarga. Des de la professió, intenteu que no vos manipulen, intenteu tindre el vostre, el vostre caràcter, ser periodistes de risc, com deia este Sant Home, i, i, i complir la vostra funció, que és informar a la societat. La societat necessita del nostre treball perquè si no té informació no pot viure democràticament. Moltes gràcies, Txelo que eh, no estava previst l'aplaudiment però ens has, ens has menat a aplaudir perquè era, el final ha estat eh, té la paraula ara Ricard Macian i eh, ens contarà com ell veu eh, aquesta qüestió des del punt de vista del cinema Ricard, endavant bueno, Bon dia, moltes gràcies per la invitació eh, jo vaig a fer un canvi de registre, eh, vaig a parlar més de, de lo que és el sector que de la llengua, però sense lligar-ho, deslligar-ho a la llengua. Jo faria una pregunta, de de la sala, quanta gent parla en valencià? A sovint. I en castellà? Només en castellà? bueno, tenim un percentatge aixina, Eh, jo voldria ficar un exemple. Eh, tenim molts professionals de Catalunya en, en el sector audiovisual treballant per tot arreu, per Espanya, i el parlar valencià no vol dir que tingues que treballar només en València. El valencià és una oportunitat per a fer una televisió pròpia i és una, una oportunitat per a formar personal que pot treballar així o en qualsevol lloc. Eh, parlaven, a, parlaven a des del porcentatge de, la, de si se deuria si la televisió hauria ser en valencià o en castellà, si la gent que parla en castellà té dret a tindre una televisió en castellà també. Eh, Canal 9 va, va acabar en una audiència d'un 3%, un 4%, i aquesta audiència era pràcticament eh, gent que escoltava en valencià, gent que escoltava informatius, manipulats o no, gent que escoltava la cria blanca parlant en valencià. és a dir que la gent que parlava en castellà, a pesar de que la televisió tenia un porcentatge molt alt de castellà, li havia donat l'esquena a la televisió. Motius tindran, segur. però eh, el valencià, jo crec, que és fonamental per a justificar una televisió autonòmica. No n'hi ha cap regió en Europa, en llengua pròpia, que no tinga una televisió pròpia. Eh, jo vaig a parlar del sector industrial, del sector visual, però sempre en el referent este, en el referent aquest de, de la llengua. La llengua és l'oportunitat que tenim els tècnics, els guionistes, guionistes i tota la gent que treballa en aquest sector que no és periodista. Mm? Jo estic una miqueta fart de sentir eh, crítiques a Canal 9 sempre en la, en la direcció del periodisme i la manipulació. Però en Canal 9 hi havia molta gent que anava a netejar, a ficar un cafè en el bar, a treballar en programes com Guamipi, que no tenia res a sabor en, en política ni en manipulacions, gent que anava a treballar i punt. Aquesta gent està en el carrer. Però no, no només la gent que treballava en Canal 9, la gent de fora també, la gent de productores, les grans productores s'han tancat. Índigo Media, Malvarrosa Media, Mad Media. Eh, el panorama, la veritat és que és desolador. Jo formo part de la MESAF i bueno, vaig a llegir només la, unes conclusions generals de com està el sector. El sector audiovisual és un macrosector industrial que agrupa un ampli grup de subsectors i col·lectius professionals. Es podria parlar del sector de la producció audiovisual cinematogràfica, de la producció televisiva, de la distribució cinematogràfica i televisiva, de la distribució online d'empreses de serveis, com lloguers d'equips, eh, sonorització, doblatge, agències, de col·lectius professionals diversos també, com directors, realitzadors, guionistes, dobladors, productors, actors, tècnics, periodistes i locutors, institucions universitàries agències de, agències de gestió de drets de propietat intel·lectual, filmoteques, premsa, etc. De tot, aquest de tot este, sector, el 90%, 92% estem en l'atur, la jo inclòs. El panorama és desolador, però jo preguntaria el per què els dirigents que tenim no es plantegen la televisió com un sector més, com un sector com podria ser l'agrícola, el industrial. Eh, parlem sempre, i torna a dir, de manipulació. Mm? Eh, el sector de visual és un sector que podria equiparar-se a l'industrial o a l'agrícola en qüestió de subvencions. Eh, jo tinc així una... una notícia que parla de la Ford, la Ford eh, va rebre 24 milions d'euros de subvenció anuals i ara rep 12 milions d'euros perquè la Unió Europea ha dit que 24 eren il·legals i els, els 11 i escaig milions d'euros que rep és el límit per al qual la, la Generalitat no ha de demanar permís per a donar subvencions. Eh, ningú se planteja que això és una barbaritat i la Ford és una empresa privada. El sector agrícola té una, una inversió també, unes, subvencions que ningú se planteja qüestionar. Per què se planteja, per exemple, qüestionar una subvenció a l'audiovisual? Què té l'audiovisual que, que, que provoca esta, esta ànima adversió en les polítiques que tenim? Però jo crec que el, el, la solució ha de passar, primer, per el reconeixement dels polítics, eh, i pensar que nosaltres tenim el mateix dret que la resta de sectors a, a de treball. Eh, en la última gala de los Goya, la película Estrela, La isla mínima, és una producció andalusa en subvencions i en el suport de eh, la Junta d'Andalusia i Canal Sur. Si els productors donaren les gràcies a la Junta d'Andalusia i donant les gràcies també a Canal Sur pel per, per seu suport i jo estava veient la gala i la veritat és que me donaren ganes de plorar perquè vas pensar i nosaltres què? A on estem? Mm? Eh, estem parlant, torna a dir, vaig a repetir-ho moltes vegades, eh? torna a dir, estem parlant d'un sector. No estem parlant ni de la televisió, ni de periodistes, ni de manipulació. Estem parlant d'un sector. Vosaltres esteu estudiant i suposa que teniu unes perspectives de treball. El seu la mà, per favor. Algú és optimista? Molt bé. Vale. Qui és pessimista? Guanyen. Vale. Eh, jo no vull dir que... que jo jo sóc optimista també. A, a malgrat que, que la situació és com és, jo sóc optimista. Però també torne a dir que el meu optimisme ve d'una televisió en valencià. Per què? Perquè no, no, no crec que n'hi hagi que buscar raons, sinó exemples. Ningú se planteja en Catalunya que la televisió no sigui en català. Ningú se planteja en Galícia que la televisió no sigui en galè. Ningú se planteja. I tenim exemples de eh, professionals de Catalunya que estan treballant en Madrid o fora o en, o en Estats Units. Per què? Perquè han tingut la possibilitat de formar-se. Ja deia Rodolf que, que la ficció no només és una qüestió cultural, és una qüestió formativa. N'hi ha molta gent que ha après a actuar, que ha après a fotografia, que ha après qualsevol professió en l'àmbit de Catalunya i ara està fora. Per què? perquè han, han creat una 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 indústria pròpia i la llengua és fonamental per això. No podem competir en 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 àmbits que no es toquen. Mm? Tenim el nostre, però això no vol dir que això siga un reducte, no, això és una oportunitat. Mm? Bueno, eh després parlarem del futur, vale? Eh i tinc alguns exemples més de de subvencions, d'ajudes i de, de pel·lícules que s'han fet gràcies a, a aquest tema. Moltes gràcies, Ricard, per obrir-nos els ulls amb aquestes dades, eh, que realment són impressionants. Eh, eh té la paraula Rafa Contreras, per a parlar-nos també, en aquest cas, de la llengua, del valencià i del sector, d'un sector, a més a més, eh, molt heterogeni, com són els actors de doblatge, directors de doblatge, tècnics de so, tota la gent involucrada en els processos de postproducció eh, d'imatge i de so, en aquest cas en la nostra llengua. Endavant, Rafa. Bon dia fem una miqueta de xelo, com deia xelo, qui sí, sí, sí. valga la redundància. Però, va, anem a veure. Abans, Frederic ha parlat de, de 30 anys, quasi 30 anys, estava repassant les meves notes, i justament eh, l'any que ve, el 2016, farà 30 anys que es va doblar la primera pel·lícula al Valencià. Eh, va ser el 1986, la pel·lícula va ser El salari de la por, una, una pel·lícula de Clusor, no sé com es deia el director. Eh, el protagonista era Yves sí, sí. Montant i el doblava Ovidi Montjor, el nostre Ovidi Montjor. bueno, hi ha més anècdotes d'aquestes, però ara no separarem en anècdotes. És que eh, l'altre dia vaig estar creuant dades eh, en Lluís Miquel Campos, el polifacètic de tot, que va ser el creador d'Estudista de Ballet, on jo he treballat regularment fins que va pegar el... allò va, va caure com un... De, de... I, i, i teníem dades d'aixes, teníem moltíssimes, però jo dic, bueno, començaré pel principi i després ja veurem. El principi va ser el salari de la part. <laughs> Eren pel·lícules que aleshores que encara no s'havia creat la televisió valenci... la radiotelevisió valenciana eh, donava, en el cas de Tabalet, que era l'estudi que hi havia i després se crearen dos o tres més, donava eh, com a referència de pel·lícules per tal de treballar en, com a pràctica de doblatge. Però bueno, se feia la pel·lícula, se doblava tot, i tal, el resultat eh, quasi que millor, Pues, doncs perquè treballaven com treballaven, van partir de zero. Jo en aquesta pel·lícula no estava encara. Jo vaig entrar, vaig començar a fer alguna cosa de doblatge ja en el 87, a través de Lluís Miquel, que em va cridar i tal, i ja em va proposar després pues, fer-me càrrec un poc de lo que seria la direcció artística de doblatge, i, I partíem de zero, no només en la llengua, en quant a que no teníem un estàndard fixe a seguir, com ha dit, eh, com ha dit eh, Rodolf abans, teníem el problema la majoria de gent que proveníem d'actors i tal, doncs pues no necessàriament érem valenciano parlant, però per una qüestió de voluntat política, sobretot els que procedíem del teatre independent, sempre fèiem una versió, quan, a voltes inclús era l'única versió, però en el cas del grup que jo treballava, com, com viatjaven per ahir, feien una doble versió, en valencià i en castellà. I aleshores, el eh, que teníem de valencià venia de tota aquesta es va tiburrillo no que que hi havia que no no sabien si era massa purista, si fer la massa coloquial, si massa coloquial, costumbrista, vulgar, pareixia només de Sainet, en fin, tenien, tenien molts mal de caps en això. Aleshores eh haï vas començar a prendre consciència de la necessitat d'un valencià estàndard dins de lo que seria la ficció dramàtica. Aleshores eh, dubtaven, tenien dubtes, però ja tenien el primer assessor que van, que van tindre, perquè aquestes pel·lícules les donava un departament de la Generalitat que es deia Mitjans de Comunicació, que dirigia aleshores Maria García Lliberós. Eh, L'assessor que teníem era el Josep Nogués, que treballa encara a la universitat i tal, i que és un bon lingüista, al meu parer, i ens ajudava tot el que podia, però clar, estaven tan pendents encara de començar a veure com s'encaixava una frase i com se feia això, que, eh, que no podien prestar tota l'atenció encara a, a, a la qüestió de la llengua. Però com aleshores encara el de la llengua no, no anava a emetre, te corregien i tal, i com millor podies ho feies. Després, més tard, quan va començar ja... Eh, van començar els treballs per a la televisió valenciana, per Canal 9, l'equip este d'assessorament lingüístic ja era de, de Canal 9, que el dirigia eh, Toni Mollà, que també va fer la seva tasca perquè va treballar molt per intentar unificar criteris. Dar, eh, recordo que aleshores teníem en l'estudi, en la sala teníem fent els doblatges en un corrector, i el corrector, pues, clar, feia la seva feina, i, però també els correctors mateixa venien també d'una certa confusió. No tots estaven molt d'acord. Se reunien en, en Toni, Toni, i a voltes inclús jo recordo haver parat la sessió per pa, pa tocar per telèfon i parlar en Toni, perquè <laughs> ens aclarirà tant a ell com a nosaltres, o sigui, sea, que tots l'havíem una miqueta perduts. Eh? eh, teníem el problema de que continuaven, ja teníem alguns actors, ja tenim una experiència, perquè jo durant l'època aquesta primera el que vas fer és eh, pues això, que passara pràcticament tota la professió actoral de la gent que jo coneixia, de, coneixia pràcticament a tota la gent, i entonces fèiem pràctiques de doblatge en valencià i tal, però encara estaven més pendents d'això que vols dir, de la tècnica, de sincronia, etcètera. Eh? com n'hi ha més disciplines, com ha dit Frederic, també era un problema doncs, tenir un test en condicions, que no, no sols estigués, estigué ben traduït, sinó ben adaptat a la disciplina del doblatge, fi, però era tot un món, era un món que, apassionant, perquè jo pràcticament durant un temps vaig estar allà tancat i em vaig haver d'oblidar del teatre i de tot això que sempre m'ha agradat molt i que sempre he d'actor i tal, no? I eh, tot això va, va, va donant, va, al final la fi va acabar de, fer un, de donar un fruit. Eh? Ese fruit ara està pues, ahí, en una pausa que no sabem molt bé com acabarà, com eh, els professionals, eh, eh pues, els actors en l'àmbit, tant en l'àmbit eh, audiovisual, en el que jo també he treballat més esporàdicament, però he treballat eh, eh en el teatre, no n'hi ha pràcticament una activitat consolidada, però sí que n'hi ha molta activitat en el que podríem dir l'off-off en València. O sea, ha... sobretot la gent taixina jove i tal, que a més ara tenen una formació, jo, jo pense que molt millor de la que teníem nosaltres quan començàvem un poc mig per, per, replicar el franquisme, mig per inquietud cultural, però no sabíem molt bé com ubicar-nos, eh? però jo procedís d'aquesta època de Sirera. Eh, <laughs> I entonces, esta gent, pues ara està fent això, està gent que ja s'havia consolidat més, eh, tant en el doblatge com en l'audiovisual, actors i això, que alguns estan anant a Madrid, a Barcelona, van i venen perquè no poden estar allí. Tampoc n'hi ha una cosa que... Inclús, eh, tenim la cosa de que alguns van pràcticament i s'han de pagar tot per anar a fer un càsting que no els garantirà res. No? Però bueno, és es que clar, N'hi ha gent que està en una etapa estupenda de la seva carrera, perquè potser tenen 45, entre 40, 50 o 55, i, i que, que pràcticament ho han sigut tot dins de, del nostre format, doncs estan absolutament en pilotes, absolutament en el cul a l'aire. Eh? Jo sóc un poquet major i, i, bueno, pues tinc un arreglo d'aixòs, un apanyo d'aixòs que me vaig poder fer la jubilació, demanar la jubilació als 60 anys perquè en el sector dels artistes se pot fer i tal, però clar, te lleven els 5 anys que, que te falten encara, te'ls te lleven en percentatge i bueno, això... Però bueno, per lo menos puc quedar-me encara per, per València i intentar col·laborar en coses i fer coses i tal, perquè si ja tens un ingrés mínim ja pots tirar, no? Eh, no sé si m'estic allargant ja molt... Eh... El que venia a dir és que he parlat dels actors, però estan també, pues, els traductors, els tècnics de so i la pròpia indústria, és a dir, les empreses que pràcticament està tota la indústria desmantellada, algun estudi que, ca... que queda per allà i tal, pues, és que no tenen és una precarietat, és que que és que quan treballen, treballen en moltíssima precarietat i no treballen sempre. No sé si podran mantenir si això ja, mm? I en el, el cas dels traductors, això li comentava abans a la companya Glòria, que pues, hem repassat de la, gent que, de la que hem, hem treballat aquests anys i pràcticament tots i totes s'han... S'han hagut de buscar altres coses o, o tornar a l'educació, si estava algú tenia tal. Després continuarem amb més coses. ¿vale? Moltes gràcies, Rafa, també, per la, per la visió des d'aquest sector. Acabem la primera ronda amb Josep Lacreu, que ens parlarà ara sobre la seva visió també sobre el tema. Eh, jo a Josep li havia ficat dues preguntes, però que pot contestar això, o unes altres, que, que volia que ell ens diguera. No? Que per a ell què ha suposat el tancament de televisió valenciana en les professions lligades a la normalització lingüística del Valencià i quina importància té una ràdio i una televisió en València. Bon dia. En principi, tots estem parlant en aquesta primera fase de la taula redona dels greuges que hem viscut, o siga en forma directa eh? o els que hem percebut en el nostre entorn. Per tant, estem, dient, eh, estem donant una imatge desoladora, la realitat és la que és, eh, però al mateix temps estem participant precisament en una jornada que jo crec que és un acte de, de fe, eh, de, de convicció en el futur eh, de la radiotelevisió valenciana que ha de vindre que desitgem que vinga i que nosaltres, els que participem directament en aquesta taula, taula redona, i aquells, fins i tot els que no han alçat la mà quan preguntaven si eren optimistes, fins i tot els pessimistes, eh, estic segur eh, que eh, esperen que la situació que els estem descrivint eh, realment és necessàriament transitòria. Eh? Partim, per tant, d'aquesta primera declaració eh, voluntarista, però que realment estem segurs que les coses han de canviar eh, per a bé. Però, així de tot, descriuré eh, precisament perquè eh, partint del que ha passat puguem eh, encarrilar les coses eh, més adequadament en un futur. Intentaré descriure quin és l'impacte que ha pogut tindre el tancament de la televisió valenciana Sobretot en l'àmbit de la normalització lingüística. No tant en les persones afectades, que per altra banda és opi, eh? les tragèdies personals associades en definitiva eh? a un tancament del mitjà de vida implica tragèdies personals a uns nivells que a vegades poden ser molt greus. Eh? Però evidentment més enllà d'esta qüestió, crec que l'important és que puguem reflexionar sobre la importància que té un mitjà públic com la Ràdio Televisió Valenciana en el procés de normalització lingüística. Per què? D'alguna manera perquè el procés de normalització lingüística és un procés que amb major o menor convicció eh, ha d'estar assumit pel conjunt de la societat. No és una qüestió que ha de quedar, eh, en definitiva, per a uns determinats sectors eh, ideològics de, amb posicions, eh, entre cometes, adversales, sinó que realment és un patrimoni cultural del conjunt de valencians, fins i tot siguen valencianoparlants o castelloparlants, no el valencià és una de les nostres senyes d'identitat que realment hem de preservar. I en aquest sentit, realment, si es valora intuïtivament, sense necessitat de dades, el que podem constatar és que els esforços que s'estan fent des de la Generalitat, eh, bueno, estic parlant de la Generalitat com a institució eh, en qualsevol de les fases que ha anat eh, tenint la nostra institució, des de les universitats, en els servicis de terminologia, de normació lingüística, en els ajuntaments. Eh. La veritat és que si sumem tots els recursos que es destinen a la normalització lingüística a partir del que les diverses institucions fan en cada un d'aquests àmbits són gotes d'aigua, així, gotes d'aigua, comparades realment amb el que pot representar una radiotelevisió televisió valenciana en una societat normal. I no és una vaja, no és una declaració que jo ara buiga llançar eh, en pla eh, diguem-ne absolutista, jo crec que és clarament perceptible eh, per, per qualsevol persona que realment el que pot dedicar eh, pues, eh, a, fins i tot a llegir un llibre, i no estem parlant ni d'eixe, ni d'aquell, ni de l'altre, realment el, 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 la quantitat d'hores que es dediquen en el conjunt de la societat a llegir un llibre, a llegir un cartell d'un comerç eh, o qualsevol dels efectes derivats del procés de normació lingüística locals d'ajuntaments, no té ni punt de comparació amb el temps que dediquen els espectadors eh, a veure una televisió en valencià, a sentir eh, les emissions d'una ràdio en valencià. I, per tant, des d'aquesta perspectiva, eh, si realment el conjunt de la societat eh, considerem que la nostra cultura eh, Eh, especialment focalitzada en el que representa la llengua eh, és un bé cultural que hem de preservar necessàriament això passa en una societat moderna eh, pel manteniment eh, i per tant per la restauració d'un servei de radiotelevisió en Valencià eh. i eh, ho dic abans així del tema i pot ser ara crec, crec que és un moment també per a eh, reflexionar sobre la qüestió Eh, realment, com hauria de ser la televisió, la ràdio-televisió valenciana? Eh? Ha de ser... Eh, la és la segona pregunta, però, però la puc... Eh? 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 Eh, realment, ha de ser en valencià només, ha de ser com a reflex de la nostra societat en castellà valencià, eh? evidentment la resposta ha d'enmarcar-se dins d'un context, eh? una cosa és si nosaltres, eh, els valencians, tinguérem exclusivament la societat valenciana, però tinguérem només una televisió i una ràdio, evidentment la resposta podria ser diferent de la que tenim en la societat actual. Eh. Si realment és justificable, des d'una perspectiva pública, pagar amb impostos, amb impostos, eh, una ràdio i una televisió és precisament eh, per a Compensar el dèficit que per avastar històrics eh, tenen la llengua i la cultura valenciana. Que no es tracta ni tan sols, vaja, de deixar fora el castellà i llavors, i eh, efectivament és una discriminació positiva, però en eh, de, de definitiva és com justificar eh, que a través d'uns recursos impositius eh, financem uns servicis públics. Si realment eh, no és en valencià, quin sentit té eh, que eh, es dediquen impostos, posem per cas, eh, a què? A emetre eh, eh, televisions en castellà, eh, a fer programes com tòmbola en castellà, i no és ara a veure, jo ni tan sols estic criticant ara el format de tòmbola o de reportatges o del que siga. Simplement el que estic intentant arguir és que la justificació d'una televisió i una ràdio en valencià com a servicis públics es justifiquen precisament pel fet que siguin en valencià. Exactament igual com es justifica el fet que hi hagi uns serveis de normalització lingüística en la universitat eh, o en els ajuntaments o en les conselleries perquè el valencià estiga en unes condicions semblants a les del castellà. En definitiva, és intentar eh, eh, donar suport eh, a una de les nostres senyes d'identitat i, per tant, que es mantinga en una posició equilibrada perquè després tots els ciutadans eh, puguin utilitzar la llengua que vulguin en funció de les seues preferències. Però, evidentment, perquè sigui així, han de tindre també eh, la possibilitat de poder tindre una ràdio i una televisió en Valencià. Mm? Gràcies. Moltíssimes gràcies, Josep. Eh, a més a més, és que eh, abans ho explicava Miquel Francesc també molt bé, no? en, la, en la revolució tecnològica que ens permet precisament triar si volem veure una pel·lícula en versió original, la volem veure doblada en castellà, en valencià, subtitulada en castellà, en valencià, però pues això també elimina la qüestió de, eh, allò dels mass media de, de, dels anys 60, ja no és tan així, cadascú tria com i, i, quan i on vol veure les coses. No? Bé, fem una segona ronda molt rapideta que, que du un poc per títol quin tipus de, o com hauria de ser la nova televisió, radiotelevisió valenciana del futur, si poguera ser immediat. No? I per això, eh, i després d'aquesta segona ronda, que serà més breu que la primera, eh, passem a les preguntes del públic. Eh, intervé ara en primer lloc Rafa i... Eh, bueno, Rafa, què, què te pareix? Com hauria de ser aquesta nova radiotelevisió valenciana o, com es diga en el futur, pensant també en generar una indústria estable en tot el món de de, de, de la postproducció, de la producció i la postproducció del so i de la imatge. Jo penso que eh, un dels problemes més greus que hem tingut en, la, en, la, en el funcionament de la televisió valenciana i sobretot ja en l'etapa que no és per res, eh? però l'etapa que va entrar el PP ja va ser extrema. Altra, en l'altra n'hi ha moltes coses també. Eh? Vull recordar que al principi, en, en el cas de la llengua... Amadeu va fer unes declaracions, Amadeu Fabregat, el primer director, va fer unes declaracions a la premsa, en plan, eh, això que li agrada, a ell, li, agrada, li agrada sempre la votada. No? Eh, Anna Magnani no parlarà, o no, no dirà aleshores en Canal 9. Les coses, perquè, quina necessitat n'hi ha de, de dir això d'aquesta manera? Perquè una, una altra qüestió és cuidar L'assumpte el asunto de la lengua respecte al, al ámbito coloquial en que se ha de desarrollar en la, en la ficción, etc. Pero hablar en China, eso es lo que no puede pasar en, en, una realidad, un poc, una televisión pública digna y que intente vendre, vendre una, un, una cosa que estiga muy, muy relacionada en l'àmbit ámbito cultural, en el territorio, etc. I després, ja, en, en l'altra part, Carrascosa, per exemple, crec que va ser Carrascosa, eh, quan va entrar, això ho ha comentat abans Rodolf Sirera, eh, estava, estava la, la primera sèrie aixina, de ficció pròpia que es va fer, que era Herència de Sang. bueno, abans havíem fet un altre tipus de sèrie, que era... Una... exacte, que també vaig estar, sí. Eh, però bueno, Herència era més el tipus culebrón, que diuen, no? de passar-lo per les vesprades i tal. Entonces, va, va intentar rescindir el contracte eh? i la, la sèrie encara tenia contractats pues, igual, 50 capítols més, perquè se, se feia a diari i tal, i va dir que això no, que això fora. Eh, va ser, ja ja d'entrada ja, ja, ja es lluïsen així, ni, ni analitzen, ni intenten eh, estudiar un poc l'assumpte o parlar amb els, la gent que està professionals, no res. Això fora, L'únic que passa és que després es va, es va trobar en que el productor d'aquella sèrie, el, que era un, un home català, però que, que treballava molt, que tenia el cul pelat ja de fer coses d'aquestes i tal, aquell ho tenia ben, ben amarrat, el contracte, i clar, això suposava una despesa tremenda i damunt l'escàndol de carregar-se la sèrie. I no ho va poder fer. Va haver de deixar-la continuar i això és el que justifica després el que va vam estar un període de sis o set anys sense ficció pròpia. Aquesta era, era la nova filosofia ja, d'entrada. Eh? Després ja van començar, va haver l'etapa aquesta, en la que eh, autodefinits, eh, el senyor rector, l'alqueria, en fi, que això per lo menos hem quedat en un sabor de boca en aquest aspecte dins del món de l'audiovisual i de la ficció i tal, que sabem que es podria fer, millorar tot el que vulguem i tal, però que s'ha fet i que s'ha fet i que hi ha professionals d'estos que, que han demostrat tant, tant des del punt de vista de directors, realitzadors, actors, gent d'equip, de rodatge i tal, que, que, estan treballant per ahir quan poden, no? O sigui, jo dels tècnics de so que, que hem treballat molt en so, doncs alguns estan, van a Barcelona de tant en tant, per si n'hi ha un que fer una presa de gravació en directe en un rodatge, van a tal, també estan pues, com poden, sobrevivint. No? Alguns inclús s'han deixat ja això i s'han dedicat a una altra cosa. Bé, això eh, respecte a el que no hauria de ser. No? Vale. no sé si tinc alguna coseta més o vols que acabi ja? En un minut. En un minut. bueno, A veure què tenim. Ah, sí, sí, respecte a lo que havia dit eh, Rodolf abans de, de, la, de dibuixos i llargmetratges i tal. Feien llargmetratges, no molts, perquè, però es passaven quan es passaven eh, a l'hora de la matinada i tal, no? Però eh, recorde que en la primera etapa, quan ja doblaven mínimament tal, que van fer els, la sèrie aquella de la, BBC, de la BBC dels Borja i tal, que, que host, molta gent comentava que això s'havia gravat a Barcelona i l'havien fet així, a Tabalet. No, no, perquè estava bé, vull dir que donava un resultat ja potable, no? Però, clar, en el moment que una cosa funcionava no se creien que la feies així, d'acord? ¿vale? I, I, sí, sí, sí. i recorde que van passar en prime time una pel·lícula en concret que va tindre una audiència molt reconeguda, que era Karate Kid. Una pel·lícula molt, molt comercial, molt popular i que va tindre molt d'èxit també en el cine. I la van passar en valencià. Havien fet un doblatge, com sempre, el més acurat que havia pogut ser. I no van notar, no, sol, no, no sols no van notar diferència d'audiència, sinó que va superar l'audiència mitjana. O sigui, que són pel·lícules que tenen un tirón i que si tu eh, la presentes en condicions i li crees deixa dinàmica a la gent, i després va passar en algunes que, que s'arriscaren a passar-la, com el padrino, eh? i coses d'aquestes, i van tindre una audiència similar, però no, no volien reconèixer-lo. Eh? No volien... No sé, ja hi ha una falta de voluntat política permanent sempre present. I això és el que no pot ser. Vull dir, si tu crees una, una televisió pública... Per això jo, jo tampoc, jo estic d'acord en això. No? no fer un reset de la que n'hi havia, sinó... Una altra cosa. Una altra cosa, però de, de veres. Eh? Partint de les primeres premisses que eren molt voluntaristes, però aportant l'experiència eh? I, i els professionals, que n'hi ha molts i tal, i intentar en això posar-la endavant. Eh? Perdona. No, no, molt, molt il·lustratiu, eh, Rafa, molt il·lustratiu. <laughs> Moltes gràcies. Molt bé. Eh, um, I ara, eh, tu, Josep, com hauria de ser esta nova televisió, ràdio i televisió, en termes també de valencià, castellà, ús de la llengua, grau de normativitat, estàndard oral, professions vinculades... Què en penses? Sí, respecte al tema de valencià-castellà, d'alguna manera ja hem avançat... Eh? en la meva intervenció anterior però respecte al, a la llengua al model de llengua de la futura televisió valenciana jo crec que en principi el que hauríem de fer i probablement així eh, han anat eixint en les diverses intervencions tant en la de Rodolfo Herrera com la dels històrics que han participat en tot el procés de gestació del valencià, eh, han eixit a la superfície les vacil·lacions eh, amb què des de totes les perspectives ens hem enfrontat eh, al model de llengua de la televisió valenciana. Realment, hem madurat. Jo crec que hi ha hagut un procés de maduració en tots els sentits eh, i podem tindre una perspectiva crec que molt més, crec jo, més encertada, amb menys prejuïs, amb més bagatge de com hauria de ser la llengua d'aquesta futura ràdio-televisió valenciana. En definitiva, de qualsevol mitjà oral. Encara que en primer lloc, possiblement perquè resulta més comprensible, formularia en termes negatius de què és el que no s'ha de fer en relació amb la llengua en aquesta futura televisió. Doncs, evidentment, el que no ha de ser és una llengua encarcarada, una llengua amb trets arcaïsants, una llengua que resulta incòmoda per desconeixement, entre altres coses, als periodistes que estan donant la informació. Que puga resultar versemblant, eh, en definitiva, eh, als personatges que es volen caracteritzar. Eh. El que no pot ser, independentment de l'anècdota eh, que també s'ha esmentat anteriorment, eh, que de manera eh, com un votat eh, va fer eh, Amadeu Fabregat en algun moment, eh, Anna Mañani no dirà les hores. No sé, bueno, evidentment, dit així, doncs el que genera és repulsió. Però en qualsevol cas, en qualsevol cas, eh, i com en qualsevol altra llengua, perquè jo crec que el que no hem de fer tampoc és res d'excepcional en valencià. Realment jo crec que el que ens hem de plantejar és amb una perspectiva de normalitat, de normalitat aplicar les pautes lingüístiques que podem percebre en castellà, en anglès i en qualsevol llengua. I per tant, tampoc és una qüestió de dir no, és que la televisió ha de salvar la llengua i per tant fer que parlem com, com els personatges de Tirant lo Blanc. No, no, evidentment, estic exagerant, és evident, eh? és evident, però en qualsevol cas el que vull dir és que la llengua ha de tendir a la normalitat. Eh? Eh, el, els, els espectadors han de sentir la llengua de Canal 9 en proximitat. I fins i tot aquest esquema, eh? jo crec que a vegades és molt primari des d'un punt de vista lingüístic, de si és correcte o no és correcte. En castellà no ens ho plantegem tampoc, eh? per a res. I fins i tot hi ha coses que dius, home, si estan fent un doblatge de, de, de personatges de l'AMPA o, o dels baixos fons de no sé què, pues en definitiva intenten reflectir amb la màxima fidelitat possible el que creuen que és la manera de parlar d'aquests personatges i ningú s'escandalitza per a res. I jo crec que en valencià eh, possiblement hem de desenquilosar-nos eh, en aquesta desenquilosar qüestió, alliberar-nos de tabús i de prejuïs. Eh. Sovint el que hem fet és una mescolança de formes d'ací i d'allà que en part eh, no és més que l'expressió de la nostra pròpia ignorància en una època, en una època determinada. Eh. D'alguna manera hem sentit hem cregut injustament que els valencianoparlants que no havien estudiat parlaven molt malament. Jo crec que això és una injustícia absoluta. Els valencianoparlants parlen molt bé, evidentment, per a nivell col·loquial. A nivell col·loquial és el parlar que tenen i és el que tenim, que pot estar interferit pel castellà. Sí, i què? I què? Tenim el que tenim i fins i tot les variables dialectals, que sovint hem intentat eh, proscriure. No, perquè sa e, eixa e de final de paraus o feia això de castelló, és que eh, l'ha pitxat, que és l'harmonia vocàlica, i resulta que tot està malament. Això ens ho hem de llevar del cap, que no suposa cap problema. Al contrari, hem d'intentar que el parlant se senta còmode i si parla la E, que parlen amb la E. No passa res, no suposa cap problema de cara a qualsevol receptor que no parli amb la E. Cap problema. El que sí que resulta un problema és que es posa ara una paraula que no entén ningú, ara una paraula que és de Girona, amb tots els respectes, però de Girona. Eh? Però en determinats casos això... Suposa una interferència en el procés de comunicació que ha de primar en tot el procés de comunicació del llenguatge televisiu. No podem pretendre que l'espectador estigui en el diccionari a la mà. Això és absurd. Absurd. És un contrasentit, un atemptat contra el sentit comú. I per tant, amb tota la naturalitat del món, i vos ho dic, evidentment, des del respecte a la normativa quan s'ha de respectar la normativa. Però, per altra banda, tingueu en compte que la normativa precisament el que fa és seguir, seguir eh, els usos. Vull dir, ara, per exemple, el Diccionari Normatiu Valencià, eh, entre altres coses, eh, moltes de les paraules que s'han incorporat eh, són precisament de les paraules que apareixen en els llibres d'estil dels mitjans de comunicació s'han mirat tots els llibres d'estil eh? i aquelles paraules que encara que no estiguen en cap altre diccionari, però els periodistes consideraven que eren necessàries per aconseguir aquesta comunicació, s'han estudiat i s'han incorporat i s'ha ampliat el corpus lingüístic, exactament igual com la dels escriptors. Eh? Si els escriptors, per a conformar els seus diàlegs, van incorporant paraules noves, eh? doncs lògicament això és el que han de fer els lexicògrafs i incorporar-se als diccionaris, i no al revés. I amb això eh, acabe perquè no tinc temps, però la veritat és que és un tema que també a vegades m'exalta, però simplement per entusiasme, no per una altra cosa. Moltes gràcies. Jo crec que hi haurà alguna pregunta, eh, Josep, d'això. Perquè una d'elles, com casa la funció educativa, formativa d'una televisió amb, amb, amb això, no? Perquè, clar, evidentment en el diccionari no podem estar, però tampoc podem ignorar tot i ser cap del lèxic que té la llengua, no? Ricard, com ho veus tu des del teu punt de vista? Bueno, estem parlant de, de llengua, jo estic més en la part tècnica, però eh, vull contar una... Jo estic més tranquil ara, després d'escoltar a, a Josep, perquè ja com parla el València que parla, doncs pues, ja està, ara estic ja més. <laughs> eh, eh L'anglès és un idioma normalitzat, també, però eh, hi ha una anè anècdota, és les paraules de cuina en anglès, eh, els animals cuinats tenen origen francès, i els animals eh, origen popular anglès, és a dir, cow, beef, pig, eh, porc, tot el que es, eh, suposava cultura era d'origen francès, és a dir, l'anglès és un idioma també en una recopilació popular eh, que, bueno, entronca en el que estava dient Josep, no? Eh, jo seré molt breu en aquest sentit. Eh, jo crec que el futur que té la televisió passa per la normalitat i per la conscienciació. La conscienciació dels polítics, primer, perquè, malauradament, els polítics estan en tot. La conscienciació dels treballadors de la casa, i no de la casa, del sector, i de la societat, i de vosaltres també. És a dir, eh, quan un s'apunta, per exemple, a una associació, jo crec que ha de pensar sempre en el que pot aportar a l'associació, no en el que va a rebre. En este sentit, eh, jo crec que la responsabilitat d'una nova televisió eh, no està en els treballadors, perquè nosaltres no som només això, treballadors, sinó en la societat. I per extensió, en els polítics, que a filla a la cap són els representants eh, triats per la societat. És a dir, eh, jo torne a, a tirar la peloteta eh, i vos preguntaria què què voleu fer vosaltres? Què esteu disposats a, a dedicar a una nova televisió? Perquè no és una qüestió de que se faci a la televisió i jo opinaré si m'agrada o no m'agrada. És una respons responsabilitat de tots. O sigui, en això no, ahir no n'hi ha una barrera eh, en la que nosaltres estem decidint, perquè jo sóc una persona en l'atur ara com vosaltres. Jo crec que eh, té que ha haver més interès per part vostra, inclús que nostra, perquè nosaltres ja estem jo estic ja en 51 i ja estic pensant a veure com, com arriba, i el futur és vostre, evidentment. Eh? Entonces, jo crec que està ahí el tema. En la nova televisió, evidentment, hi ha una responsabilitat molt gran dels polítics, però no només per el tema de la llengua. Ja he dit que sempre que parle d'una qüestió de tècnics i, de, i del de, sector, eh, n'hi ha, un contacte directe en el que és el tema de la llengua, per lo que he contat abans. Però crec que n'hi ha moltes coses que fer. Ha, lo primer és la concessió política, perquè, per exemple, vaig a, fer, a ficar un, vas a posar un, un exemple molt concret. Fa poquet eh, la casa Citroën volia fer un anunci en València i ara, per a demanar permís de rodatge en l'Ajuntament de València, abans eren 10 dies, ara és un mes, perquè han llevat, per una qüestió de retalls, de retallaments, han llevat el, el departament de, eh, de permisos, y guana fechit al de permisos de eh, un puesto, un puesto de, fe, de fira, de churros o de lo que siga. ¿no? Y a eso el plazo es un mes. ¿Mm? Es decir, que la casa Cistronen va bien a de a Valencia a rodar y con le digieren que el permiso tardaba un mes, se emana a Málaga. ¿Mm? Es decir, eso es una consensación política. Eso no tiene nada a no te resabeuren ni en el idioma ni en redes. Es una cuestión de que estén pensando, en de pensar que a eso es un sector. ¿Mm? que, té que està lligat a la llengua, evidentment, en, en qüestió de televisió, però va més enllà. És a dir, jo estic fart de dir que n'hi ha un efecte dominó. És a dir, si tanquen la televisió, en aquest sentit la televisió s'havia eh, muntat com si fos una vaca, eh, que no ha de ser aixina, però si tanquen la televisió, de seguida han tancat tots els productors grans i de seguida s'ha quedat tota la gent en el carrer i de seguida hem estat tots aturats. És a dir, això, però no només el sector audiovisual. Jo vaig anar a la mútua fa poquet i han fet un aire en la mútua, perquè clar, 1.600 persones menys de Canal 9 suposa que sobra gent en el, en, el, en, el, en el sector sanitari. És a dir, això, si la gent, si els polítics i nosaltres que, que, que triem els polítics no som conscients de que això és fonamental per al futur i no només per una qüestió cultural, que també estem perduts. Llavors jo passe, eh, vos passe la responsabilitat també un poquet i vos eh, demane que de una manera o altra eh, vos impliqueu també en el que és el projecte de la nova televisió. Moltes gràcies, Ricardo. Moltes gràcies. Eh, eh, la taula ara hauré de ser entre tots, no? Sí. Està molt bé, està molt bé. Txelo, eh, acabes no, tu? Res. Jo sí, acabe rapidet. Jo estic amb el que heu dit tots. Nosaltres ja semblem vells dinosaures d'este ofici, vosaltres realment sou el futur i de cara al futur Televisió Valenciana tornarà, estic convençuda que ho farà, ha de tornar. No sé si en octubre del 2015, del 16 o de quan. RTVB tornarà. No serà una televisió amb l'estructura que tenia, la que hem vist fins ara. Allò era un monstre, un animalot gegant que no es pot eh, mantenir en gestionar en els nous temps d'aquesta ja digitalització de la informació. Venen nous oficis, aquesta nova televisió eh, haurà de girar al voltant d'una gran plataforma multimèdia, Eh, els que estàvem del vell periodisme haurem d'adaptar-se als nous temps i vosaltres, que sou els dels nous temps, ens haureu de deixar com a mínim opinar o, o no sé, demanar-vos un poquet l'opinió en aquestes coses que haureu de fer. Però el futur és vostre, la televisió continua sent el mitjà de comunicació rei, les audiències estan envellint, aquesta televisió convencional té una audiència de més de 40 anys. Eh, jo jo l'altre dia vaig estar buscant i ja hi ha un milió i mig de joves que van nàixer fa 25 anys, quan va crear RTBB i que no l'han viscuda. això nova gent demanarà un nou producte que l'haurem de fer entre tots i el nou espectador tindrà unes exigències que haurem de complir omplir entre tots. I bueno, hi ha un fum dins del món digital. Vosaltres que sou d'aquest món suposa que es plantejareu noves i xides professionals que no han tingut res a veure amb el que coneixem fins ara i estem canvien. estem en una gran revolució i haurem de canviar-se de traje i ara sí que voldríem que es preguntessin coses però res més, gràcies Gràcies als quatre donar-vos un aplaudiment Gràcies. Aquesta taula podria haver durat dues hores, dos hores i mitja, tres hores, eh? i haguem seguit eh? amb idees. Però ara la idea és que en el poc temps que queda, que encara en queda un poquet, eh, vosaltres pregunteu, eh? perquè és una ocasió bueno, d'aquelles... De, de, que n'hi ha ben poques no? per tindre quatre professionals tan vinculats a, la llengua i als mitjans audiovisuals i, i, i en fi, poder fer preguntes i, o, o propostes, com vos convidaven els, els membres de la taula. Qui comença? Qui, qui, anava a dir qui trenca el xel i és que realment fa un fred així que sí, fa falta fred. algú que trenca el, el, el xel o... Sí, vols eh, que jo, jo, en sigui sí del furt de la feina però eh, dels optimistes ah, podríem parlar dels optimistes primer no? qui era optimista? Eh? Algú que sigui optimista que ens expliqui perquè nosaltres també estem un poc pessimistes perquè ens han tirat al carrer i no tenim treball i busquem també el nostre futur. Eh, ¿Optimista? Sí, optimista. Yo soy optimista porque yo pienso que es, o sea, los valencianos tenemos un sentimiento muy fuerte porque era algo nuestro esa televisión y nos lo han quitado. Entonces, pues, con nuestra fuerza, con nuestros actos y con ese sentimiento se podría llevar a algo más que no simplemente fueran palabras, se podría, se podría hacer. Entonces, pues yo por eso pienso que la televisión... O sea, es, es muy fácil que vuelva, fácil no, pero sería muy posible que volviera, por eso, porque todos la queremos y es algo que yo, por ejemplo, y todos mis compañeros hemos crecido con ella, con, con sí. Y pues que volviera, yo no lo veo difícil, yo veo que puede ser factible y que, como vosotros habéis dicho, eh, tendríamos que seguir las pautas para que fuera de calidad. <laughs> Una cosa. Sí. Hem de recuperar l'optimisme eh, siga ja con siga. Sí, siga, per favor. Eh? eh vos, vos, diré una frase que se me va quedar, que, que havia dit un dia, va dir eh, Alfons Cervera, l'escriptor i tal, que diu que tenia un amigo que solia dir eh, respecte a aquestes coses, una cosa que dia que dit, digo, nos tienen rodeados, però no escaparan. <laughs> que me va a hacer mucha gracia hem de pensar sempre en esos termes ¿no? hem de continuar Sí, jo crec que n'hi havia alguna paraula per allà és possible o algú que siga pessimista per veure l'altra part o que vulgui criticar, jo que sé qualsevol cosa no hi ha Sí, si, hi ha una chica. Hola, eh, jo parlo valencià, a ma casa, amb els amics, a tot, soc de poble, que és el més normal, perquè normalment a les ciutats poc se parla valencià i a mi m'agradaria que tots coneguem el valencià i m'agradaria que a Castelló o a València se'n digueren més el valencià com el sent jo, perquè molta gent quan entres a la universitat et dones compte que ningú parla valencià. I crec que Canal 9 era una opció per aprendre molt bé valencià. Mon tio treballava en medi ambient, suposo que en tu, Txelo, i Qui era? Qui era? Félix. I ell sempre dia que ajudava a comprendre molt els conceptes del medi ambient en valencià. I ell era el que volia, ensenyar a tots com les... Com algunes espècies d'animals ningú coneixia i a mi m'agradaria també treballar en el meu idioma, en els dels meus pares. ¿Quieren que siga China? Ojalá. Eh, hola. Uy. Que, bueno, yo hablo castellano y. Jope, no te rías. Y bueno, quería decir que realmente está diciendo que tenemos que luchar por la lengua valenciana, pero yo creo que en Valencia, bueno, más en general, la comunidad valenciana en general, ese sentimiento de la lengua valenciana. Realmente no existe y no ha existido. O sea, en ciertas personas sí, pero se ha hecho referencia a Cataluña. Y en Cataluña, en dictadura, la gente iba por la noche a casas de dos curas o de la gente que sabía aprender catalán. Aquí en Valencia se dijo que no se podía hablar valenciano y la gente no hablaba valenciano. Entonces, se, yo creo que realmente sí debería haber una televisión pública, sí se debería intentar implantar el valenciano. Pero primero habrá que saber cómo se habla el valenciano, poner una estandarización correcta y en cuanto a lo que ha dicho el señor este, que no me acuerdo cómo se llama, <laughs> eh, vale, eso. Pues, eh, jope, ya más desconcentrado. Eh, es que me han desconcentrado. Ah, vale, que no se puede hablar como hablan en cualquier sitio porque, por ejemplo, yo que soy de Valencia y oigo palabras aquí de Castellón, yo no entiendo muchas palabras que se dicen aquí, entonces, por ejemplo, mucha gente que hablara de Castellón, la gente de Gandía, de chativa tampoco lo entendería. Entonces, yo creo que primero antes de que plantear una televisión en valenciano, habría que plantear realmente cómo es esa lengua en valenciano. ¿Sabes? y también creo que deberíamos de eh, primero ante todo por ejemplo abrir las frecuencias de TV3 porque considero que también sería importante eh, concebir esa televisión que por ejemplo en mi familia que no se habla valenciano sí que se veía TV3 y no canal no entonces tampoco creo que sea cuestión de lengua sino también de, de calidad de producto bueno. ahora dos Qüestions, o, o pot ser alguna més, no ho sé. <laughs> Vull dir, d'una banda està respecte a l'existència o no de la llengua valenciana, això ho veuré. Una qüestió és la denominació en si eh, que ha pogut rebre el, la, la llengua que parlem. Eh, la anomenem valencià, que té una tradició històrica molt gran i jo crec que sense absolutament cap problema podem continuar denominant-la d'aquesta manera, independentment que eh tinguem consciència que sigui una llengua compartida amb eh, Catalunya i amb les Illes Balears o on sigui. Eh, aquesta és la primera qüestió respecte a la llengua. La llengua, clar que existeix, eh, independentment de la denominació, que és una qüestió superficial i que passa també en moltes altres llengües. Eh, no sempre totes les llengües, fins i tot en el cas del castellà espanyol, eh, també és una qüestió evident eh, que en alguns llocs eh, hi ha una tradició d'anomenar-la d'una manera i en uns altres llocs hi ha la tradició d'anomenar-la d'una altra. I, fins i tot també podríem fer analogies eh, en el sentiment de llengua eh, que poden parlar eh, d'entre els àrabs, els alemanys o els xinesos eh, i realment trobaríem similituds eh, tan grans com les que podem tindre en aquests moments. Però independentment d'això, eh, després el que no podem tampoc són exagerar les diferències. En primer lloc, la normativització està fixada, que és el primer procés de la normalització. Quan diem normativització vol dir hi ha una norma culta de l'idioma? Clar que n'hi ha. Això no hi ha absolutament cap dubte. Independentment de la pròpia tradició ja fixada precisament en les normes de Castelló i que ara, des d'una perspectiva oficial, eh, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha fixat eh, una norma partint d'aquesta pròpia tradició, que no deixa absolutament cap tipus d'ambigüitat respecte a què és la llengua normativa. I dit això, eh, tampoc hem d'exagerar les diferències que puguin existir, que n'hi ha, però no les hem d'exagerar, entre un parlant de xàtiva, un parlant d'els o un parlant de vinaròs. Això ho està ben dient abans també, per exemple, respecte als parlants canaris canaris, eh, o els parlants andalusos, eh? i evidentment en el cas de l'anglès les diferències són molt perceptibles entre l'anglès britànic, l'anglès eh, americà, eh? i vaja, fins i tot a nivell purament ortogràfic. Eh? Per tant, ehm, jo crec que hem d'incardinar, en definitiva, les nostres diferències dins del que és el, bueno, la, el, la variació global que presenten totes les llengües. Eh? Però en el cas del valencià tenim una llengua fixada, podem tindre algunes vacil·lacions eh? que les hem tingut històricament, les hem reconegut respecte a quin model de llengua és el que s'havia de transmetre eh? en determinades, sobretot en determinades sèries de ficció. Eh? Això és el que ha presentat algun problema, però vaja, són qüestions particulars que cal abordar, tractar, eh? però en definitiva en cap cas ens han d'impedir eh? de eh, situar la llengua en l'àmbit dels mitjans de comunicació. Per a res. Molt bé. Anem justos de temps, però faltava una persona no? que volia... Ah, Ricardo també. Ricardo hi va, hi va en seguida la xica i tanquem perquè per respecte a la següent taula. Bueno, jo vaig a ser un poc eh, pillo eh? i si plantegem la, la televisió valenciana com una necessitat, jo voldria transformar-la en una oportunitat. És a dir, si vos oferiren un treball en TV3, aniríeu o no? Sí. Qui no? No aniries? No, jo pregunté, un treball en TV3, aniríeu? Si vos oferiren un treball en la BBC, aniríeu? Pregunte. No sento. Sí. Massenal, qui aniria a la BBC a treballar? I a TV3, i a Televisió Espanyola, pues, si vas a la BBC has de fer un esforç en dependre anglès, i si vas a la TV3 pues, un esforç en dependre català, i si vas a on siga... És a dir, jo crec que des del meu, meu punt de vista tècnic, jo crec que el treball és el treball i s'ha de fer un esforç. I, i transformaria la necessitat en una oportunitat. Sí, eh, diré una cosa molt breu perquè me, eh, que ve a compte. Jo sóc andalús i visc en València des dels 14 anys o així, però <coughs> en, en, la ciutat de València mai havia sentit la necessitat de parlar en valencià, però quan viatjàvem per rus de teatre, viatjàvem pel, pel país, pels pobles i tal, i ja fèiem la nostra versió en valencià, però era una versió que tu te'n deprenies i te corregien alguna coseta i tal. Vale. Però una volta en, un, un poble de d'estos de comarques, jo recordo que vaig, vaig preguntar en castellà a un senyor que venia de l'horta o no sé i tal, i el, el pobre home se la, se la va veure terrible perquè volia contestar-me com fora en castellà i jo el vaig veure patir i em vas quedar al·lucinat. Dic, això no pot ser, això no pot ser. Que jo vinga així, que jo yo... Venga y faz teatro en Valencia y tal que le pregunte en castellano que yo no sabía ni qué decirle porque decía no si yo, yo lo entiendo yo le... Hábleme valenciano si yo lo entiendo es pues da igual lo menos lo está... se sentía obligada a contestarme en castellano El vas a tan que vas a decidir que a partir de ahí no no me esfaría lo de ADP en la versión y comenzaría a hablar Valencia con fora ¿eh? y el, el va a hablar y pero siempre en, en, en comarques comarcas era muy más cómodo porque en Valencia yo no sentía esa necesidad i en el meu que sí que parlava en valencià, pues ja vas començar a parlar a valencià i dir, no, no me parles castellà que te penses parlar valencià. I així, hem de fer alguna cosa, sempre ha de partir d'una voluntat. El mateix que n'hi ha una voluntat en contra, ha d'haver una voluntat a favor. Molt bé, eh, sí, I, i tanquem a lo millor, i fins i tot a lo millor la teua pregunta la contesta a la següent taula, eh? Vinga. No, no és no, no no una pregunta, és una cosa... Un que... reflexió, molt bé, millor. Sí, és es que no sé què ho ha dit, però m'ha sentat molt mal, molt mal, el de que el sentiment valencià no existeix en València. Jo soc de València i a mi el valencià és la llengua que més... O sigui, la veig la llengua més bonica del món, no sé què ho ha dit, però se ho ha inventat. Si en València no existeix sentiment valencià és perquè la gent de València que viu en València no és valenciana, perquè ha vingut de fora i s'ha ficat a viure allí. Però no sé, la veritat és que ha sigut una cosa que o sigui, m'ha sentat supermal, perquè és que jo sóc d'un poble de València i és que el meu poble tot el món parla valencià. I el poble d'alrededor, i no sé, però és alrededor de València tot el món parla valencià. I penso sí. que en València hi ha un sentiment valencià molt gran, el que passa és que no se sé coneix perquè si la gent va a València Capital, on tot el món és de fora, doncs, pues, òbviament, no va haver sentiment valencià, que tampoc ho entenc, que si venen a València... Però això és altra cosa. I no sé, també pense que tot, o sigui, tenim dret a tindre un mitjà de comunicació en la nostra llengua i que siga de qualitat, òbviament, que no estiga manipulat per ningú i que puga, no sé, que informar els valencians com ens mereixem. Molt bé. Molt bé. Aquest aplaudiment el fem extensiu als quatre companys de taula i els donem moltíssimes gràcies per haver vingut. Eh?